Bé, bona tarda a tots i a totes. Anirem a donar inici al ple. Excusar en primer lloc l'alcalde Albert Batet, que per motius personals no pot assistir, i d'un moment a l'altre s'incorporaran els regidors que falten. Abans de començar, va ser una mostra de democràcia de la ciutadania i també, evidentment, fer eminent la felicitació als tres diputats que tindrà la ciutat. Desitjar-los a tots tres, doncs a la Rosa Maria Ibarra, que ja continua o redita, i el senyor Albert Batet, que també redita, i l'Òscar Pèries, que per primera vegada doncs és diputat. Doncs tindrem tres diputats a la ciutat. Desitjar-los molts èxits en el seu recorregut i que doncs la ciutat pugui gaudir de tot el que puguin fer aquests diputats. Dit això, anem a donar inici a la sessió plenària. Passem a aprovació a l'acte de la sessió anterior, l'ordinària del 27 de novembre. Alguna cosa es pot aprovar? Per tant, donem per aprovada l'acte. Passem a donar compte de les següents resolucions. Les resolucions d'alcaldia, de la número 616/17 a la número 619/17, de la Junta de Govern Local, de la sessió de 17 de novembre a la de 1 de desembre, amb dues incloses, de les regidories delegades, de la regidoria delegada de Seguretat Ciutadana i Protecció Civil, de la 43/17 a la 48/17, i de la regidoria delegada de Governació, de la 239/17 a la 272/17. Passem al tercer punt de l'ordre del dia, que és la moció que ha presentat el grup municipal de la CUP per la millora de l'arxiu municipal de Valls. Aquí la senyora Vicente, doncs té vostè la paraula. Gràcies, bona tarda. Bé, després d'un any de presentar la moció per la millora de l'arxiu municipal en aquest plenari, tornem a presentar-la. Fa un any el principal argument de l'equip de govern per a votar en contra d'aquesta moció era que s'estava treballant per millorar les condicions dels tècnics que hi treballaven, les condicions de poder accedir a la documentació i la conservació, i ja que tenien el projecte de reforma de l'edifici de carrer Creu de Cames de l'Arxiu Municipal. Un any després veiem que aquesta reforma no s'ha fet i de fet ni se'ns ha informat de la intenció d'executar-lo en breu. Creiem que l'estat actual de l'Arxiu Municipal demana una intervenció urgent, i és per aquest motiu que tornem a presentar els mateixos acords al ple, amb la voluntat que aquesta vegada siguin assumits com a prioritaris. Les recomanacions fetes pel col·lectiu d'arxivers determinen que els paràmetres tècnics necessaris per la correcta conservació de la documentació diversa que pot contenir un arxiu seria el control climàtic, control d'il·luminació, control de plagues i neteja, controls de seguretat antiincendis, inundacions, robatori, etc. Tots aquests paràmetres creiem que actualment són deficitaris i l'arxiu, a més, presenta carències en la plantilla de personal qualificat, ja que només es troba en plantilla un arxiver. Per tal de dedicar-se a les tasques de catalogació i documentació i tenint en compte el fons documental que presenta l'Arxiu Municipal de Valls, que és bastant extens, es requeriria tenir en plantilla un arxiver, un tècnic mig i un auxiliar administratiu. Aquest dèficit de personal, juntament amb les condicions de treball abans esmentades, justifiquen encara més la necessitat d'intervenir des del consistori. Si el govern considerés que la millora de l'arxiu és una necessitat urgent, la llei de l'Arensal permet la contractació temporal per cobrir necessitats urgents i prioritàries. Ara passaré a llegir els acords de la moció, que són dos. El primer és realitzar un informe on es determini si l'Arxiu Municipal de Valls compleix amb totes aquestes mesures i on es valori la necessitat d'un trasllat de les dependències de l'arxiu. I el segon acord és que, en cas negatiu, establís mecanismes i la partida pressupostària necessària per incrementar el personal qualificat, condicionar les instal·lacions i que aquestes garanteixin els mínims establerts pel col·lectiu d'arxivers per la correcta conservació de la documentació que hi conté. Gràcies. Moltes gràcies. Abans de donar la paraula, excusa l'assistència al Francesc Anguela, que ens acaba de comunicar que està a urgències per un tema familiar. Esperem que no sigui res.
El senyor Font té la paraula. Gràcies, senyor Cartanyà. Nosaltres donarem suport a la moció, com ja vam fer en el ple del 5 de desembre de 2016. Per tant, serem reiteratius, repetirem bàsicament la intervenció que vam fer aleshores. Ja vam explicar llavors que som coneixedors d'algunes de les mancances que pateix l'arxiu municipal, tant a nivell de personal com també d'instal·lacions. Pel que fa al personal, hi ha únicament l'arxiver i temporalment aquest havia pogut disposar en ocasions del suport de dues persones que formaven part de dos plans d'ocupació d'una durada de 6 mesos. Quan s'han donat aquests casos es tractava, a més, de persones voluntarioses, però no enteses i sense formació en la matèria. Ara ja ni això. Actualment l'arxiver està tot sol i també voldria recordar que antigament existia una plaça d'auxiliar administratiu que es va suprimir. Sobre les instal·lacions, l'arxiu s'ubica en l'actual seu, davant del Jaume Huguet, des de 1989 i compta també amb un parell de naus petites que es troben al polígon. Per tant, les dependències no estan unificades. Però aquest no és el principal problema. Com diu la moció, entre altres deficiències, doncs les instal·lacions no disposen ni de temperatures ni d'humitats regulades. Com a mancança també hi trobem que les estanteries on es diposita el material no són funcionals, tant per la classificació de documents com per la cerca dels mateixos. Pensem que l'arxiu de 200 metres quadrats, on hi ha oficines i magatzem, s'hi troba un dipòsit de 500.000 fotos i en la situació actual tot està barrejat. Si fem memòria, fa temps que es va intentar la integració dels arxius municipal i comarcal, però aquesta opció no va reeixir. I una opció que, malgrat no prosperar, ens semblaria força positiva, sempre i quan amb dos arxius tinguessin el mateix protagonisme i la mateixa visualització. De fet, l'arxiu comarcal ja disposa de documentació de Valls des del segle XIII. En definitiva, estem a favor de demanar millores per l'arxiu municipal. És més, amb les mancances que s'arrosseguen des de fa tant temps, ens sobta que no s'hagin aplicat ja les conclusions d'un estudi existent i que deu trobar-se abandonat en algun calaix d'aquesta casa. Sobre aquest estudi, si fa memòria, ja em vaig fer referència en l'anterior ple. La pregunta, doncs, és per què no es contempla el contingut de l'estudi sobre les necessitats de l'arxiu. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Caballero. Moltes gràcies. Ara, nosaltres també donarem recolzament a la seva moció. Trobo que és una moció adient i adequada i preocupada per temes de casa nostra. Com que estàvem últimament tan acostumats a només discutir mocions d'altra mena, doncs, quan entra una moció constructiva doncs, val la pena valorar-la i aquesta ho és. I per tant, donarem el nostre recolzament. Abans el senyor Cartanyà feia referència a la felicitació als diputats que han sortit escollits de les últimes eleccions del 21 de desembre. Em sumo amb aquesta felicitació tant pels que repeteixen com pel nou diputat i a més ve a to, encara que sigui dintre de l'explicació d'aquesta moció, ve a to perquè la pròpia moció deixa palesa doncs, de que les lleis hi són però s'han desenvolupat els reglaments tècnics que haurien d'haver-se desenvolupat perquè tot el tema dels arxius municipals ja des de les lleis de la Generalitat estiguessin fetes. Celebrar que ara siguem, que hi hagi 3 diputats de Valls al Parlament i esperem que aquests 3 diputats tinguin més força per empènyer que es treballi per les coses que són realment útils a Catalunya. I, per exemple, una d'elles és el tema que es planteja amb aquesta moció. Per això donarem el nostre recolzament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. En nom del Partit dels Socialistes, senyor Ibarra. Gràcies. Bona tarda. Bé, en primer lloc, donar-los les gràcies tant al senyor Cartanyà com al senyor Caballero per les felicitacions. I entrant en la moció, no voldríem ser repetitius del que ja s'ha dit anteriorment. Compartim plenament les necessitats que s'expliquen en la moció respecte de l'arxiu, també les que ha dit el senyor Font abans, i per tant nosaltres votarem a favor. Valls té un fons documental i arxivístic important. Creiem que val la pena que el tinguem amb les millors condicions possibles. Evidentment, les mancances que té actualment l'arxiu no representen aquestes millors condicions. Necessitem també personal que pugui atendre tant el públic com fer les tasques de cura d'aquests documents, d'aquestes fotografies, d'aquest fons arxivístic
turístic històric finalment que tenim, i per tant evidentment donem recolzament en aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. En nom de l'equip de govern, el senyor Leia Ayala. Moltes gràcies, bona tarda. Abans de començar, m'agradaria destacar en primer lloc la importància de la tasca que realitza l'Arxiu Municipal de Valls per a la conservació i ampliació del patrimoni documental de la ciutat. El seu fons històric i documental té una gran rellevància a l'hora de resseguir la història de Valls, i això és fruit de la feina persistent i continuada de l'arxiu, i en especial, i com no, també del seu arxiver, a qui volem aprofitar avui per agrair la seva tasca. És cert, i en això estarem tots d'acord i en som plenament conscients, que la seva ubicació actual al carrer Creu de Cames no és la més adequada. És una situació, de fet, que arrosseguem des de ja fa dècades, i en aquest temps, a més de millores efectuades a les instal·lacions, s'han buscat altres espais per acollir en millors condicions l'arxiu de la ciutat. Tot i així, som conscients de l'existència de mancances que en aquest temps no s'han pogut afrontar, no tan sols per la falta de disponibilitat pressupostària, sinó sobretot també per les moltes limitacions que, com saben, l'Estat espanyol imposa a les administracions locals en matèria de capacitat d'inversió o d'augment de plantilla personal, i que afecten diverses àrees de gestió dels ajuntaments i que ja coneixen. Comentar-vos que, tot i aquestes dificultats, el govern ha treballat darrerament en dues línies. En primer lloc, en la recerca de possibles nous emplaçaments per fer de l'arxiu municipal un equipament cultural de ciutat. Això passaria, sens dubte, per fer de l'arxiu un arxiu més accessible al públic i als investigadors, un centre on poder mostrar i exposar el seu fons, en especial el fotogràfic, que és molt ampli, i per tant un equipament cultural de ciutat que preferiblement estaria ubicat com no al barri antic, on es poguessin reunir les condicions de conservació i preservació del fons i que a la vegada es convertís en un espai obert i accessible per a la consulta de tot el material, així com per a l'exposició del fons. I en segon lloc, i mentre no sorgeixi l'oportunitat per fer realitat aquest nou equipament, hem estat treballant amb les memòries tècniques necessàries per a la reforma de les actuals dependències i que en la mesura de la disponibilitat s'aniran com sempre assumint. Per tot això, i vist que es tracta d'un treball que no parteix de zero, sinó que s'avalua i es treballa contínuament com es fa en el conjunt dels equipaments municipals, el nostre vot serà contrari a la moció que avui presenten, a la vegada que expressem el nostre compromís, que segur que és compartit per tots els presents, 1. Amb la millora progressiva de les actuals dependències, i 2. I en paral·lel, i segurament el més important, amb la recerca d'una solució definitiva per a l'Arxiu Municipal de Valls com a equipament cultural de futur per a la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Vicente, vol intervenir? Bé, repetim que fa un any vam tindre aquest mateix debat, en què ja se'ns deia que s'hi estava treballant amb el tema i que nosaltres compartíem, doncs, que també s'ha de buscar un nou emplaçament, però creiem que s'ha d'actuar i per això doncs, hem tornat a presentar aquesta moció, ja que tan sols la... els acords doncs demanem doncs que s'acondicionin ni que sigui temporalment a les instal·lacions, de que s'augmenti el personal qualificat, i creiem que això doncs mentre es busca aquest nou emplaçament doncs se pot anar subsanant. Entenc que votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions no n'hi ha. Per tant... No prospera amb 8 vots a favor i 11 en contra. Molt bé. Doncs passem al quart punt de l'ordre del dia, precs i preguntes. Senyor Font, té vostè la paraula. Gràcies, senyor Cartanyà. Bé, ja som en el darrer plenari de l'any, a 4 dies per tancar el 2017, i els voldríem preguntar per quina és la situació actual, a dia d'avui, les perspectives per al seu final d'alguns dels projectes importants de ciutat. Per exemple, el Museu Casteller, en quin estat es troba i perspectives d'inauguració, així mateix sobre la llar del jubilat i també la futura seu de l'Escola Municipal de Música, que ens en poden dir. Per altra banda, no sé si es pot dir alguna cosa de projectes com la Casa de la Festa i d'idees que en el seu dia es van anunciar, com, entre d'altres, el Centre d'Interpretació de la Calçotada o dels Mossos d'Esquadra, per posar uns exemples. N'hi ha més. En referència d'altres, com una possible nova seu per la policia local, ja ens han dit algun cop que no és fàcil trobar-hi una solució. Això ho sabem, ens ho han dit repetidament. En definitiva, sabem que el mandat no ha finalitzat, en som conscients,
però almenys a dia d'avui voldríem saber en quin punt es troben els projectes més importants, com deia abans, ja que es tracta del darrer plenari d'aquest 2017. Gràcies. Molt bé, el senyor Caballero. Sí, senyor Cartanyà, moltes gràcies. A veure, faré només una sola pregunta, perquè amb la pregunta que ha fet que s'ha fet abans, doncs ja queda palès, doncs, que hi ha dubtes, que tenim dubtes amb els que estem de portaveus en aquesta casa i que no tenim un espai per poder-ne parlar d'ells. I prova d'això és que des del mes de juliol, crec que va ser l'última junta de portaveus, va haver una d'extraordinària, el mes de setembre, crec recordar, però a banda d'això n'hi ha hagut cap junta de portaveus quan el que es va pactar a l'inici del mandat va ser que faríem una junta de portaveus a raó d'una mensual, exceptuant el mes d'agost, potser que per període vacacional. Llavors jo entenc que els temes que ha plantejat el senyor Font, com molts altres que tenim, serien bons de parlar en junta de portaveus. Per tant, van dues propostes. Una, que es recuperin les juntes de portaveus, que serà un espai on els diferents portaveus tindrem ocasió de plantejar qüestions al govern, i a més també aprofitaria per demanar una miqueta d'explicacions a aquestes alçades de per què no s'han fet junta de portaveus des del juliol fins ara. Que crec que també seria una bona qüestió respondre, perquè alguna raó deu haver, i espero que no sigui per manca de temps, que n'hi ha. Moltes gràcies. Senyora Ibarra, en nom del PSC. Sí, gràcies. Bé, com ha dit el senyor Caballero, com que no hem pogut fer junta de portaveus, no hem pogut traslladar alguna de les preguntes que teníem a aquest òrgan i per tant ho fem en el plenari. Una de les preguntes és que van sortir unes informacions a la premsa que Mossos d'Esquadra van personar a l'Ajuntament reclamant documentació de referent a alguna contractació, alguna adjudicació d'obres. Ens agradaria que ens expliquessin a què referia i quina és aquesta, bueno, per què venia la investigació i quina és la incidència a l'Ajuntament. I després ens agradaria que ens expliquessin com està el tema de la seu de la policia local. El nostre grup va presentar una moció en el novembre de l'any passat, si no recordo malament, octubre-novembre de l'any passat. Ens van dir que ja estaven treballant, ens van dir que això es desencallaria en poc temps. No ha estat així, sabem que fins i tot hi ha hagut denúncies per part de sindicats de representants del col·lectiu de la policia local, que s'ha fet fins i tot alguna compareixença davant de la jurisdicció social i que s'han determinat una sèrie de mesures. Ens agradaria saber quines mesures s'han determinat, quin termini hi ha per complir-les i quina és la conseqüència del no compliment d'aquestes mesures i, per tant, al cap i a la fi, com queda el col·lectiu de la policia local, si anirà a una altra seu o si haurà de seguir en la mateixa que està anant ara. De la CUP. Sí, intervindrem els tres, ho faig primer jo. El ple del 26 de setembre l'any passat van preguntar si el govern tindria en compte les constants demandes dels comercials perquè fa la recollida de cartró comercial. La resposta del senyor Peris aleshores va ser que hi havia un acord amb la companyia de recollida perquè hi hagués uns dies en concret, unes recollides en concret, que amb els cops no eren respectades per tothom, fossin o no membres de l'Associació de Comerç de Valls, on ells coneixien els horaris i els dies i el telèfon fins i tot per trucar per algun servei especial. En tot cas, hi podria haver-hi algú que no fos associat i que per lliure ho fes o incomplís quan pertocaria. Que en tot cas, des de la regidoria corresponent se'n feia el seguiment i que a través dels associats també ho anaven recordant. Bé, veient que el problema amb la recollida de cartró comercial seguia i que ho van preguntar a la comissió informativa corresponent, des de la regidoria de Via Pública i Serveis se'ns va informar que la situació és una altra i que no existeix cap acord pel que fa a aquesta recollida. Creiem, doncs, que aquest tema ha de ser resolt, ja que és una problemàtica que portem arrossegant des de fa diversos anys. Creiem que s'ha d'estudiar l'implementació d'una recollida porta a porta comercial dels cartrons, principalment, així com millorar les deficiències en el servei de recollida dels residus i la gestió de la deixalleria. Valorar la possibilitat de la recollida porta a porta dels residus domèstics dels immobles que es troben dintre del clos de muralles, tal com ho vam demanar nosaltres a les nostres propostes d'ordenances, i adequar els horaris de la deixalleria perquè permetin compaginar-lo amb l'activitat comercial. Si es vol assolir l'objectiu de millorar la recollida de residus municipal, sens dubte el camí passa per aquí.
desencallar la recollida de cartons comercials, afavorint el sector comercial vallenc i millorant l'eficiència de la recollida selectiva. I l'altre prec, ja el vam comentar també a comissió informativa, creiem que destinar 25.000 euros per la rehabilitació de façanes i edifici del barri antic i que s'hagi de fer prorrateig de l'ajuda entre tots els beneficiaris de la subvenció, doncs creiem que és un símptoma de que s'ha de replantejar aquest tema. Per la CUP, la rehabilitació d'edificis al barri antic de Valls ha de ser prioritària, com hem dit tantíssimes vegades. Així doncs, el nostre prec va en aquest sentit. Si el govern creu en la rehabilitació del barri antic, el centre històric de Valls, creiem que cal reformular aquesta ajuda. I la traducció més immediata seria l'augment de la partida corresponent als pressupostos, que suposo que ens presentaran el proper mes. Espereu que ho tinguin en compte. Senyor Huguet, té vostè la paraula. Digue'm. Gràcies. A veure, en èpoques no lectives escolars caldria valorar la possibilitat d'obrir la zona infantil de la biblioteca matí i tarda, per tal que hi pogués anar el públic infantil i també familiar. Venim fent aquesta petició fa molt de temps. Creiem que el foment de la lectura i l'accés a la cultura s'ha de fer des de la petita infància i la biblioteca pública ha de ser un espai d'obertura i d'accés directe a totes les famílies, tant al matí com ho és ara a la tarda. Aquestes petites accions són les que fan possible els canvis socials i transformar les nostres condicions de vida. I un segon prec, un prec més reflexiu i més solidari, un mes, malauradament. Avui al matí l'Estat espanyol ha continuat amb la repressió. Han detingut la Marta i l'Oriol, companys regidors a l'Ajuntament de Reus. L'Estat espanyol ens demostra que vol continuar fent justícia des de la por i la tirania. I nosaltres els continuarem demostrant que estem dempeus. La seva repressió no podrà aturar la nostra lluita. Una vegada més, respondrem dempeus. La nostra força és la mobilització. Aquí som i aquí serem. Dempeus amb els Jordis, amb l'Oriol i el Quim, i dempeus també amb la Marta i l'Oriol avui. Sí, bé, senyor Robert. Volíem fer un darrer prec, i és que voldríem demanar que el govern no menystingui la feina municipal, i no ho diem perquè avui haguem tingut un ple buit de contingut pel que fa a propostes de govern, ni perquè en les darreres comissions informatives no hi hagin assistit el regidor d'Hisenda, ni el de Cultura, ni el d'Esports, ni el de Comerç i Turisme, ni perquè faci mesos, com deia el portaveu del Partit Popular, que no hi ha juntes de portaveus. No ho diem per un fet en concret, sinó que creiem que aquests fets que comentàvem són només un símptoma visible d'una dinàmica que, des del nostre punt de vista, en aquest govern fa mesos que dura. Sempre ens dieu que els alts càrrecs que ocupeu alguns de vosaltres en altres institucions afavoreixen a la ciutat, però nosaltres, sincerament, i veiem una deixadesa vers la tasca municipal que ens entristeix. Quan l'Assumpció Cassanyes va deixar aquest plenari i la regidoria, ja vam dir-vos en la reformulació del govern que creiem que una persona que és diputat i alcalde li seria difícil, com és l'Albert, li seria difícil mantenir el llistó que havia deixat l'Assumpció com a la regidoria, no perquè compartíssim la seva visió de Valls ni de l'economia, però sí del tracte i dedicació que hi posava. I ens costa d'entendre que en un govern amb 13 persones hagi d'assumir una de les regidories de més pes una de les persones que, des del nostre punt de vista, menys s'hi pot dedicar. Podem pensar que és només en aquesta regidoria, però, per exemple, creiem el mateix en el cas de l'Òscar. No creiem que es pugui potenciar tot el que volíem potenciar la regidoria de Comerç sent primer delegat de govern i ara també diputat. Com, per exemple, tampoc ho creiem del Martí Barberà, sent ara director general d'Atenció a Família i Comunitat Educativa. No cal que responguin, si no volen, perquè creiem que el prec és molt senzill, que és que no menystinguin l'activitat municipal. I si ens deixen fer-los un suggeriment, ja que són 13 regidors, potser si gent que no té responsabilitats a altres institucions tingués regidories amb més pes, potser, des del nostre punt de vista, aquest govern podria funcionar millor. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passarem a respondre a algunes de les qüestions que han dit. Hi havia alguna resposta pendent, no?
Vaig respondre al senyor Font, a la comissió informativa, va comentar que es va donar ja per respost. Perfecte. La senyora Dolors Ferrer tenia, no tenia res pendent? Vale, doncs llavors no. Passem a respondre les diferents preguntes d'iniciativa. Parlaven, repassava diversos temes. És veritat que ja es va fer en una altra ocasió i crec que l'oportú seria doncs, tornar-ho a fer amb una junta de portaveus, agafar tots els temes i fer un repàs de l'estat de les inversions, de l'estat dels projectes i fer-ho amb més detall que no pas aquí, comentar-los que els projectes que tenim en dansa doncs, segueixen el seu curs, però en una junta de portaveus serà molt més fàcil poder-ho explicar i poder-ho dir. Referent al senyor Caballero, a la junta de portaveus, no crec que des del juliol no n'hi hagi, crec que n'hi ha hagut passat el juliol, n'hi ha hagut algun altre. Si no hi ha hagut normalitat, també hem tingut uns moments bastant moguts a nivell global, n'hi ha que els considerem més moguts, n'hi ha que d'altres els troben més normalitzats, però el que per un a vegades no és important, per un altre és important. Per tant, recuperem la normalitat de les juntes de portaveus i mirem de tornar a posar fil a l'agulla i fer-los el més ràpid possible. En quant al PSC, preguntava sobre els Mossos d'Esquadra que van venir a l'Ajuntament. Els Mossos d'Esquadra es van presentar a l'Ajuntament demanant informació sobre un proveïdor. Com és habitual, l'Ajuntament el que va fer sempre que té un requeriment qualsevol, doncs és màxima col·laboració, se'ls va donar la informació, desconeixem quin és l'interès d'aquesta informació que ens van demanar. Van voler veure una relació de factures d'aquest proveïdor, van fer còpies d'un expedient i no en sabem res més. En principi no se'ns va manifestar quin interès hi havia darrere d'aquesta informació. Si quan Junta Portaveus disposem de més informació els hi direm, però de moment la informació que hi ha aquesta. En quant a la seu de la policia local, hi havia... Bé, efectivament, la seu de la policia local, pues, hi ha hagut una sèrie de mancances que se n'han anat corregint al llarg d'aquests anys. Últimament, i sota una denúncia d'un sindicat de la policia, vam tindre un requeriment d'inspecció de treball i es va anar a inspecció juntament amb el sindicat a parlar del tema. Els hi puc dir que de les peticions que es havia fet la inspecció de treball en els últims 2 anys, el 90% estan solucionades. Quedava un problema i es va comprometre a solucionar el que era un problema dels vestidors de la policia en el qual hi hem posat mans a les obres i ja tenim un pressupost que el cobrirem i farem unes obres per adequar-los segons com ens demanava l'inspecció de treball. I a més hi ha un compromís, perquè és un compromís que és un acord de govern entre CiU i Esquerra en el que durant aquesta legislatura es donaria una resposta a la comissaria de la policia local. Estem treballant, hi ha un compromís que durant l'any 2018 se farà tot el projecte d'adequació, es buscarà el millor lloc per ubicar-lo i miraríem a l'any 2019 de tirar-la endavant. Aquestes són les previsions que hi ha i si necessiten qualsevol informació molt més concreta ens ho podeu dir i se la passarem. Gràcies. Molt bé, gràcies. Celebrem la incorporació del regidor. Això vol dir que el tema d'urgències ha sigut suau i s'ha pogut arreglar ràpid. Seguim contestant els precs i preguntes. Hi havia un tema sobre el cartró comercial i la recollida porta a porta. Dir-los que la recollida porta a porta és una opció que vostès plantegen, que hi ha molts ajuntaments que ho han provat, altres que no ho han provat, hi ha molta controvèrsia. Nosaltres en aquest moment no ho valorem com a equip de govern i no ho hem valorat. Per tant, ja poden
preguntar, però la resposta ja els hi vam donar i els hi tornem a dir. Hi ha ajuntaments que ho han provat i ho han tirat enrere perquè no els ha funcionat, i ajuntaments que sí, de la mida nostra, doncs, bueno, hi ha casos, hi ha gent que ho contempla, hi ha gent que no ho contempla, i tampoc és una cosa que diguis és la solució i la panacea. Més tenint en compte la quantitat d'accions de manca de civisme vinculades a la brossa que hi ha en l'àmbit que vostè feia referència, el fet de posar la brossa penjada a la porta podria encara contribuir a aquest incivisme a l'hora de deixar la brossa fos més elevat i la brutícia al carrer fos més gran. Seria una cosa que potser posant en marxa una mesura per millorar, després l'haguéssim de treure perquè la conclusió fos que el carrer encara estarien més bruts. En quant al cartró, no sé si... Sí, en quant al cartró, arrel del prec que vau fer a la comissió, i em vaig comentar-ho amb la gent de Comerç de Valls, que és el nostre interlocutor, per fets que estan vinculats al comerç, en temes doncs, de recollida de gran cartonatge en especial, sobretot, i a hores d'ara, jo els hi vaig dir que si hi havia cap incidència, me la comentessin, a hores d'ara no tinc cap incidència per part de ningú. Per tant, si vosaltres heu tratat alguna incidència, hi ha un lloc concret de la incidència i mirarem d'atacar aquell punt en concret. Però des de Comerç de Valls, jo vaig traslladar en el seu moment la pregunta que em fèieu a la comissió informativa i els hi vaig dir que si doncs, hi havia alguna necessitat específica sobre això, doncs que m'ho comentessin, i no hi ha hagut cap necessitat específica sobre això. Si teniu detectat un punt, expliqueu-lo, que en tot cas posarem el focus en aquell punt. Moltes gràcies. En quant a les rehabilitacions de façanes, tenia alguna cosa a dir, senyora Fabrés? Sí, en relació a la subvenció que comentaven, la candidatura d'Unitat Popular, i que també ho vam estar parlant en comissió informativa, independentment de la partida econòmica que es posi o no, que això ja ho veurem en el pressupost 2018, sí que crec que cal dir, no? I menys aclarir, que en les subvencions no sabem quan presentem les bases, aprovem les bases i obrim la convocatòria, no sabem quantes sol·licituds tindrem ni hi haurà. Com que aquesta és una subvenció de molts anys, la hem anat veient al llarg dels anys que ens trobàvem que la partida no s'exhauria en la seva totalitat. Això ens va portar a una reformulació de les bases en el sentit, en l'objectiu principal, d'exhaurir la partida que es posés, fos un import o fos un altre, però la premissa, la política era que la partida s'esgotés, que tothom pogués rebre aquesta subvenció i el màxim import possible perquè no tenia cap tipus de sentit. El que vam fer en aquest moment era ampliar tots els conceptes subvencionables d'aquesta, i es van augmentar progressivament fins a arribar al 100% en cada un dels paràmetres que se subvencionen. Això què ha portat a la pràctica? Ha portat a que compléssim l'objectiu de poder esgotar tota la partida pressupostària, que aquest era l'objectiu principal, però clar, això ha portat una conseqüència, que era que clar, llavors es presentava doncs, les sol·licituds que toquessin en aquest any de convocatòria en funció de les obres, però que s'hagués de prorratejar perquè l'import de cada actuació subvencionable era molt més alt que el que passava. Què passa? Si això ara ho tornem a reformular, ens podem tornar a trobar amb que no esgotem la partida. Per tant, això dic que independentment de la partida o no, que ja es recull el prec i crec que ha quedat clar, sí que crec que és important fer aquesta matització perquè ho vam canviar precisament perquè poguéssim esgotar la partida, cosa que havíem vist en els anys anteriors que això no succeïa. Molt bé, moltes gràcies. També feien un prec sobre el tema de la zona infantil, posarem en consideració el seu prec, i finalment hi havia el tema de el menystenir l'activitat municipal i com organitzem el govern. El govern l'organitza l'equip de govern i organitza el cartipàs que creu més convenient, per això el té aquesta organització en una altra, perquè si em considerés més a dir en una altra, em faria una altra. Dir-li que no comparteixo aquest menysteniment per la feina, perquè s'està fent feina, hi ha molts regidors que estan treballant fent molta feina. També una segona consideració que suposo que vostès deuen compartir, que hem sofert una regressió democràtica de drets molt important i per dir-ho en paraules senzilles i les nostres institucions han estat captivades per un article de tres números i han fet que no tinguéssim les institucions al servei del país. Per tant, això ha comportat que s'hagués de fer
una activitat política també important i que per responsabilitat política havíem de fer per recuperar institucions i, a més de la política municipal, tot és compatible, tot és possible, però també hem de dedicar esforços a les coses que són importants per la ciutat i pel país. I crec que aquí ens hem involucrat tots, quan dic tots em refereixo a tots, perquè cadascú defensant la seva opció política ser involucrat per tot el que ha passat. Per tant, hi hem dedicat esforços i també hem dedicat esforços a la política municipal, com no pot ser d'una altra manera, però per responsabilitat política també hem d'atendre afers que són de país i que també ens involucren perquè tard o d'hora repercuteixen en la vida pública i això i en la vida municipal i les repercussions són per tots els nostres conciutadans. Per tant, jo crec que no es pot dir que es menys té la feina quan se fa feina. Per tant, ho deixaríem aquí, desitjar-los a tots que aquestes festes... Demana la paraula per alguna cosa? Senyor Cardenyà, sí, demano la paraula perquè hi ha una pregunta que vaig fer en el ple anterior que no se m'ha contestat, que era sobre la ràtio de la cobertura de la policia per habitants. Jo entenc que en tanta ocupació i també buscant paraules sentides i tendres, com diria vostè, que ensenyava escapar abans, també li agrairia que encara que tinguéssim molta feina per lluitar contra un article de 3 números i amb molts sentiments que vostès tinguessin, també haguessin pogut tenir temps de llegir-se l'acte de la sessió anterior i potser la persona que assumia la presidència de plenari o el regidor responsable d'aquesta pregunta que vaig fer l'haguessin pogut contestar. Jo entenc que és preceptiu que les preguntes que es fan en un plenari es tenen que respondre amb el ple anterior, però amb un sentiment nadalenc deixaré que me la contestin en comissió informativa per reiterar-la amb el plenari del proper plenari. Només serà recordar-los-hi. Entenc que era una intervenció que tenia que fer perquè quedava una pregunta pendent de respondre. Amb tot el dret tenia el dret de reclamar això que no se li havia respost. Jo quan abans el senyor García ha dit que havia respost en comissió creia que referia amb això. En tot cas, té la paraula. Francesc, no, hi havia respost al senyor Font una altra pregunta que va fer sobre el solar dels Mossos d'Esquadra. Demano disculpa i al pròxim ple li contestarem. D'acord? Molt bé, doncs acabem amb el que havia iniciat abans de puntualitzar això, és desitjar-vos a tots que tingueu una bona entrada d'any i com és habitual, aquest regidor cada vegada que és Nadal porta uns roscos per celebrar-ho, per tant els posaré a disposició de tots els que vulgueu posar-vos un moment dolç a la boca i celebrar aquest Nadal i aquestes festes.